Hola, sóc el Xavier i la meva companya, la Roa, ens farà unes preguntes sobre un joc molt divertit. Quin és el nom del joc? El nom és ¿Dónde está Carmen Sandiego? De què tracta aquest joc? D'anar per les ciutats intentant trobar un lladre que roba fins que llavors vas preguntar fins que al final el trobes i el tens que detenir. Creus que pot servir per treballar continguts de l'escola? Sí. Quins? Geografia. Creus que podria anar bé per alguna assignatura? Sí. Per quina? Geografia. T'agrada el joc? Sí, és molt divertit. Per què? Perquè aprens i a més jugues. Finalment, valora aquests aspectes. Nivell de dificultat, poca o molta? Poca. Qualitat gràfica, bona, regular, dolenta? Bona. Diversió, poca o molta? Molta. Interès educatiu, poc, molt? Molt. Moltes gràcies.